Els Premis Arrelament han arribat a la tercera edició. Són una iniciativa impulsada per l'Associació Catalana de Municipis i la Fundació Transparència i Bon Govern Local, que reconeix les millors pràctiques per fomentar l'arrelament al territori. Des de la seva creació l'any 2019, aquests premis treballen per combatre el despoblament i l'envelliment, donant suport a projectes innovadors que ajuden a les comunitats rurals a prosperar. En les edicions anteriors s'han donat ales a 7 projectes pioners que avui serveixen com a model per a territoris amb reptes similars. En aquesta nova edició, 4 nous projectes pilot rebran un impuls decisiu amb una dotació de 14.000 euros cadascun. Enguany, el focus s'ha posat en l'Agenda Rural de Catalunya, amb una crida especial a municipis de menys de 2.000 habitants i consells comarcals a sumar-se en la lluita per l'arrelament i la revitalització de les zones rurals. L'Albagés és un poble que té 350 habitants, és un poble que ha anat perdent molta població, és un poble que també té sectors molt envellits i nosaltres tenim molt poques botigues, és a dir, durant tots aquests anys les botigues s'han anat perdent, tenim únicament la cooperativa, tenim també el passeig, que és on estem ara aquí, i és el múscul principal del municipi amb, on hi ha també les parades de venda ambulant. Doncs nosaltres el que hem identificat ara mateix és que cada setmana i de manera molt aleatòria totes les famílies, un dia per setmana o a vegades dos dies per setmana, han d'agafar el cotxe i han de desplaçar-se 30, 20, 30 quilòmetres per accedir a fer compres de productes que hem dit que ara aquí no tenen. La idea va ser també de fer un aplicatiu amb intel·ligència artificial que diferents sectors d'edat poguessin fer-lo anar, és a dir, que tu parlessis amb una intel·ligència artificial i tinguessis accés a uns 300 productes que ara mateix no hi ha disponibles a la botiga del poble, i que això servís també per tenir-hi accés, és a dir, per aglutinar les comandes i que també les poguessin portar a domicili o a un lloc on ara mateix està la botiga, i també per les persones de la botiga també poder saber quins són aquestes mancances de productes que ara mateix no tenim. Serà molt fàcil, serà tenir una pantalla, la persona s'aproparà a la pantalla i podrà tenir aquesta conversa i podrà dir, doncs posa'm aquest producte o ensenya'm aquest producte, doncs posa'm el tal, fem aquesta comanda, i automàticament aquest sistema l'implementarà. És a dir, no hauran inclús ni de tocar ni d'utilitzar cap interfície, sinó que serà tot molt molt parlant, i podrà conèixer també una mica les seves tendències de compra, la seva capacitat econòmica, també valors nutricionals, no?, que li puguin anar bé també per les malalties que tingui o valors nutricionals. Això es vol veure com un complement i també una implementació tecnològica. La veritat és que ja partíem de projectes, com he dit, amb intel·ligència artificial. L'any 2019 vam posar un pla pilot que vinculava també intel·ligència artificial pel fet d'actuacions de civisme i de reciclatge, i s'ha rebut molt bé, la veritat, de tenir una pantalla multifuncional, de tenir també una mena de catàleg analògic, però que aquesta intel·ligència artificial pugui traduir aquesta demanda amb aquestes comandes que seran conjuntes, i la veritat és que està molt bé la resposta, molt bona. Este és un projecte al que feia temps que donàvem voltes, sent conscients de que des de l'escola rural s'intenta de treballar utilitzant exemples del territori, però que moltes vegades el professorat pues, no té prou temps o recursos per a invertir, per a sistematitzar una forma de treballar en la que realment s'aterro més el que es treballa a l'escola en relació a la realitat rural en la que vivim i en concret a l'activitat agrària en el cas de les nostres comarques. La idea, o sigui, en el que consistirà és que una empresa externa treballo en relació amb el professorat
del municipi i en empreses del municipi per a veure quins continguts i quines competències se poden treballar tant a l'escola com en visites a aquestes empreses per a que els infants entenguin tot el que hi ha darrere de les activitats agràries i tot el que s'han de preparar professionalment per a dur a terme aquestes feines. Pensem que és una forma d'arrelar als infants en el sentit que és conèixer millor les principals activitats agràries o agroalimentàries de la zona i projectar-se professionalment cap a, o entendre aquesta opció com una més de vida i per tant de cara doncs, al futur poder tindré més interès en realitzar aquestes faenes i en quedar-se a viure aquí. Penso que això és un petit granet d'arena. En un moment en què ens trobem en unes crisis ambientals que afecten al món rural, però que cada vegada afectaran més també al món urbà i que hem de repensar quin paper juguem la ruralitat, penso que comarques com la nostra hem de tindre en compte que la part formativa relacionada amb agricultura ha de ser un dels nostres eixos a on planteja el nostre desenvolupament. I per tant, bueno, és una petita espenteta per a començar molt abans no, del moment de l'adolescència en el qual la gent ja es forma més enfocada a nivell laboral. La manera millor de presentar un projecte com aquest, Tothom en marxa, és començant parlant d'una zona despoblada, una zona amb dificultats de moviment. Parlem de 8 pobles, que és la comunitat de municipis Garrigues Altes. Aquests 8 pobles comparteixen el CAP, comparteixen el centre de la gent gran, comparteixen moltes activitats, però els hi manca la manera d'anar d'una població a l'altra a l'hora de fer aquestes activitats, sobretot quan parlem d'infants i de gent gran, perquè no tenim cap servei públic ni privat que faci aquestes línies. Vam començar el projecte treballant les activitats extraescolars a les Garrigues Altes. Tenim un cert problema, que és la mancança d'infants, del número d'infants. Per poder fer això a les Garrigues Altes hem pensat que no podíem fer-ho poble per poble, sinó que havíem d'ajuntar tots els nens de tots els pobles. Llavors podríem conformar aquests grups mínim per poder fer les activitats. Llavors vam agrupar totes les AFES de les Garrigues Altes i vam començar a treballar, a pensar la idea, no? Pensar idees de com podíem fer que funcionessin les activitats extraescolars. En això va sortir la idea de que necessitàvem millorar la mobilitat, que era una part essencial perquè els infants poguessin anar a fer activitat als diferents pobles de les Garrigues Altes. Comptem amb les famílies, comptem amb la gent gran i comptem amb les empreses de mobilitat. Aquest és un projecte pilot per començar a veure com ens podem moure d'una població a l'altra. Si tot funciona, la intenció és poder tenir un transport que faci totes les línies possibles entre els 8 municipis per poder accedir a totes les activitats que es proposen en els 8 pobles. El desplegament del projecte Tothom en marxa ha de significar millorar la vida quotidiana de totes les persones que viuen a les Garrigues Altes. A Mieres tenim dues fonts d'aigua. Una és una font
natural, que rajava espontàniament, i l'altre era un pou que es va excavar ja fa unes quantes dècades. A partir del 2022, tot el 2022, la deu va deixar de donar aigua completament i el pou també va anar mostrant signes d'estrès i de que s'estava esgotant. De manera que vam veure que efectivament ens calia comprar cubes per poder seguir subministrant aigua de boca al poble. Miera Regenera és un projecte que de fet neix dels pressupostos participatius per al 2024-2025. La idea és fer una associació de propietaris forestals que ens permeti fer un pla de gestió forestal unificat a tanta part del municipi com sigui possible, i d'aquí crear criteris comuns i específics de gestió forestal sostenible per propiciar aquests boscos madurs, protegir els que ja hi ha i, en definitiva, poder fer o poder intervenir en aquests boscos perquè puguin ser més acumuladors d'aigua, perquè els boscos madurs, al tenir més sol, més substrat, i a l'haver-hi més processos orgànics, fa que acumulin més bé la humitat, que hi hagi menys evapotranspiració, és a dir, que l'aigua que aquests arbres xuclen després per les fulles i les branques no s'evapori tant ni s'evapori tant del terra. Tant amb l'Associació de Propietaris Forestals com amb la Sintròpica, com amb l'antropologia, doncs hi ha processos participatius i tallers comuns i implicació ciutadana. És a dir, que no és una cosa que des de l'Ajuntament vulguem fer això, sinó que sigui una cosa d'implicació conjunta i que entre tota la comunitat puguem créixer i construir els fonaments d'aquesta custòdia territorial.